Nova jornada de confinament a la ciutat de Reus. Hem sabut durant aquestes últimes hores que els morts pel coronavirus a Catalunya es dupliquen en un dia i ara arriben a 41 persones. També us hem de dir que hi ha un total de 1.866 persones infectades, un 33,9% més que ahir. També recordem que en aquests moments hi ha una compareixença especial del govern i del Congrés dels Diputats on Pedro Sánchez ha presentat uns pressupostos de reconstrucció social un cop acabi l'emergència sanitària. Com a últim, us diem que una veïna de Montblanc, de 88 anys, que havia ingressat al PIUS Hospital de Valls, és la primera mort amb coronavirus a la demarcació de Tarragona. Us seguirem informant de les notícies i, com heu vist, el nostre entorn segueix aquesta normalitat i tranquil·litat a dins d'una situació prou especial.